Un any més, les jornades de portes obertes esdevenen unes dates molt especials per la Universitat de Girona. Una ocasió única per donar a conèixer de primera mà els campus, els centres, les instal·lacions esportives, l'oferta formativa i un ampli ventall d'activitats culturals, pensades especialment per als estudiants de secundària i batxillerat d'arreu del país. Per aquest 2012 s'ha programat la primera de les jornades el dia 24 de febrer. Aquest primer dia han anat dirigit a tots els estudiants de secundària i batxillerat, acompanyats pels seus professors. Al llarg del matí s'han preparat a les diferents facultats i escoles xerrades informatives dels estudis, juntament amb tallers pràctics i visites guiades per les instal·lacions. A l'Escola Politècnica Superior s'han preparat un seguit de tallers sobre els diferents estudis d'enginyeria. Un dels tallers més concorreguts ha sigut el del judici simulat a la Facultat de Dret, on estudiants de dret han fet un cas pràctic de simulació d'un judici davant els alumnes de secundària i batxillerat. Per als professors de secundària s'ha preparat també algunes activitats, com el taller demostració Experimenta la dimensió augmentada de la UDG 2.0, que ha anat a càrrec de Pep Anton Vieta i Miquel Duran. La UDG ha posat a disposició dels estudiants un servei d'autobusos intercampus, amb la finalitat de facilitar la mobilitat dels estudiants per tal de poder assistir a les diverses activitats programades. Davant la Facultat de Ciències del campus de Montilivi s'ha pogut visitar la fira Ho tens a la UDG, una mostra que dona a conèixer els diferents grups, associacions i activitats que es poden fer mentre ets estudiant de la Universitat de Girona. Els estudiants han pogut trobar informacions complementàries, com ara esportives, culturals o bé relacionades amb associacions universitàries. La segona jornada de portes obertes està programada pel proper 19 de maig. Aquest dia la UDG tornarà a obrir les seves portes a les famílies i tot el públic en general que la vulguin conèixer de primera mà. Més informació a udg.edu.